Narcís Oller va ser novel·lista espanyol en la llengua catalana, màxim exponent del realisme en aquesta llengua i figura fonamental de la Renaixença catalana. Va néixer a les Valls el 10 d'agost de 1846. I va morir a Barcelona el 26 de juliol de 1930. Va ser un advocat i escriptor català. Son pare va morir i el van haver de criar la seva mare i el seu oncle patern. Va estudiar dret en la Universitat de Barcelona. Va tindre tendències liberals en la seva joventut, però finalment es van marcar en la Restauració. Va ser oficial de secretaria en la Diputació de Barcelona i procurador dels tribunals. Va passar d'escriure castellà a català degut als memorables jocs florals guanyats per Verdaguer i la influència del seu cosí Josep Char. Les seves obres més famoses van ser Les canyapobres de 1884 i La febre d'or de 1890 i 1893. Va ser una època d'èxits durant la qual va exercir una influència decisiva en la literatura catalana. Va cultivar el naturalisme i el realisme, però va acabant adaptant-se al modernisme de l'època. Va ser un dels escriptors més reconeguts del segle XIX. El realisme és un corrent artístic que pretén plasmar la realitat de forma més exacta possible i buscar el detall i la màxima proximitat. Es situa en el segle XIX a França i es va estendre per la resta d'Europa. La literatura, les arts plàstiques i la pintura. Altres obres com Madame Bovary, Anna Karenina, La regenta i Pilar Prim de Narcís Oller són obres del realisme, en les que les protagonistes eren dones adúlteres per primera vegada. El naturalisme va ser un moviment nascut al voltant del 1880 a França i es va estendre per tot Occident. Pretén mostrar la realitat d'una manera objectiva i va tindre influències positivistes amb un enfocament científic. En quant a les seves obres, la primera etapa, el període de formació i aprenentatge en què es mou entre el romanticisme i el realisme, com per exemple La papallona, en 1882, tracta d'un seductor que acaba penedit quan mor una de les seves amants del qual s'havia enamorat. L'escriptora Émile Zola havia escrit un pròleg a l'edició francesa, l'obra en què es va destacar un tret que separa ja Oller dels naturalistes. A la segona etapa, l'autor s'escriu convençut als postulats del realisme i el naturalisme.
publica l'Escanya Pobres al 1884, a l'entorn d'una parella de bars en un poble en plena transformació industrial. Es tracta d'una novel·la més dura, sense concessions a aquest sentimentalisme, i més acostada a l'esperit naturalista. Després de la Vilanova el 1885, Oller va publicar la seva obra més ambiciosa, La febre d'or. Tracta de la Borsa de Barcelona en l'època i les conseqüències que tindran en la família d'un fuster arruïnat. El 1898, La botxeria, una de les seves millors obres de l'autor, planteja una de les grans obsessions del naturalisme, la discussió sobre les condicions hereditàries i ambientals que poden portar a un home a acabar boig. En la tercera etapa, l'autor va anar a la recerca de noves fórmules narratives. Pilar Prim, 1906, n'és un clar exemple de la novel·la psicològica de la qual Oller va intentar adaptar-se als nous corrents modernistes als principis del segle XX. Tracta de l'enamorament d'una dona madura. Pilar Prim és una jove viuda obligada pel testament del seu marit mort a romandre en aquest estat si no vol perdre l'ús de fruit de la fàbrica que posseïa el seu marit. En un viatge a Puigcerdà, Pilar Prim es trobeix amb la seva filla i coneix un home molt galant anomenat de Berga. Gràcies per la vostra atenció.